Sota una pluja constant que va obligar el públic a xoplugar-se a la graderia coberta del Camp dels Pins, el Blanes va aconseguir la seva segona victòria de la temporada, la segona aconseguida a casa. Després d'uns primers minuts amb força alternatives, el 18, Jordi Roca tenia la millor ocasió pel Cassà, una ocasió que acabava a les mans del porter del Blanes, Albert Coca. D'aquest possible 0-1 es va passar en un obrir i tancar d'ulls a l'1-0, i és que un ràpid contraatac va acabar amb una bona rematada creuada de Rodri al fons de la xarxa. Lluny d'arronsar-se, el gol va esperonar més el Cassà, que va seguir buscant l'empat, però es va trobar sempre amb Albert Coca sota els pals. Ja al descompte, Aitor posava de falta una pilota al cap de Narcís, que feia el 2-0. A la segona part, i després d'uns minuts de poc futbol, altra vegada Aitor protagonitzava una de les accions de gol, fent caure Pipa dins l'àrea. Va ser Gusó l'encarregat de llançar la pena màxima, enganyant d'aquesta manera el porter del Blanes. Amb el 2-1 van començar els millors minuts dels locals, que haurien pogut golejar, tot i que només en van poder fer un més. Va ser altra vegada Aitor, que passada de Rodri finalitzava una gran jugada. Amb el 3-1 i quan tot semblava sentenciat, els homes de Paco Carballo es van complicar la vida de manera innecessària. Al minut 80, Horacio, que havia sortit al segon temps, veia la segona groga per aquesta falta, i després Aguilar, gairebé al descompte, deixava el Blanes amb 9 per xutar quan aquesta acció de contraatac ja estava invalidada per fora de joc. A punt van estar de condemnar el Blanes aquestes dues accions, perquè al 92 Ferran va fer el 3-2 de cap i al 94 Richie va tornar a marcar pel Cassà. En aquesta ocasió, però, l'assistent va invalidar la jugada per fora de joc davant la indignació visitant. Amb aquesta segona victòria, el Blanes es situa a 11è del grup català de tercera amb 6 punts, encapçalant la taula el Sant Boià i la Rapitenca amb 10 i la tanca el Castelldefels amb 1 punt. El proper rival del Blanes serà el Llagostera, que ocupa la 7ª posició. Un partit que jugarà dimecres a camp contrari i pel qual el Blanes té les baixes de Narcís i Ayats, a banda dels dos sancionats.